Avui és un gran dia per a aquesta ciutat. La flama del Correllengua arriba novament a Badalona i això és motiu de festa. Un any més, la societat civil de la ciutat s'ha mobilitzat per reivindicar l'ús social de la llengua de tots els badalonins i badalonines. Una llengua que, vinguem d'on vinguem, ens serveix per entendre'ns, per conviure, per respectar-nos i treballar plegats. Però avui també és un gran dia perquè per primera vegada la flama del Correllengua s'estén per més barris i més places i carrers de Badalona. La nostra llengua supera barreres físiques, però també imposicions de tants anys i comença a córrer arreu de la ciutat. Aquest any Llefià és Llefià, l'any vinent serà Artigues i Sant Roc, i això ja no hi ha qui ho aturi. Durant anys, massa anys, se'ns ha volgut mostrar una imatge d'una ciutat dividida, de badalonins de dalt i de baix de l'autopista, de persones que eren diferents, que parlàvem idiomes diferents i que no tenien res en comú. Massa temps que ens ho hem cregut. Els homes i les dones d'arreu de la ciutat tenim un projecte comú. Badalona, construir una ciutat més justa, més dinàmica, més unida. I en això, la llengua i la cultura catalana, com a espai de trobada, com a element d'inclusió social, hi té molt a dir. Alguns ja s'espanten perquè la societat civil d'arreu de la ciutat comença a superar els límits del seu barri. Perquè gent del Progrés, de Casagemes o dalt la Vila, es troben i fan ciutat amb gent de Llefià, Sant Roc o Bufalà. I això només és el principi, perquè tots formen part d'una mateixa comunitat local i nacional, amb una mateixa llengua, més enllà del nostre idioma matern o de l'indret on haguem nascut. Perquè ser badaloní català no vol dir renunciar a res, vol dir sumar. Curiosament, aquest any, en què la flama de la llengua vola més alt, el nostre ajuntament ha trigat a fer-nos costat. Un malentès ens han dit que ha estat. Ens ho creurem. Perquè també els regidors i regidores del nostre consistori s'han de sumar a aquesta festa cívica de la llengua, a aquesta iniciativa ciutadana que fomenta la participació i que dona la benvinguda als nous badalonins d'arreu i reuneix a generacions de ciutadans que fa anys que compartim ciutat però que fins ara no havíem cercat gaire punts de trobada. Perquè la CAL i les més de 30 entitats que enguany organitzem el Correllengua no ens creiem amb el monopoli de la defensa de la llengua, ans al contrari. Quan el català estigui normalitzat arreu, quan ja no sigui una llengua minoritzada, quan les nostres institucions defensin el català sense por i arreu, quan el nostre ajuntament comenci a treballar fort i valent per l'ús social de la llengua, potser llavors no caldrà que la flama del Correllengua ens recordi cada any que queda molt per fer. Per això, aquest any més que mai, visca el Correllengua! Visca Badalona! I visca els Països Catalans Lliures!